Hola, som l'equip de la segona hora de RAC1 i volem felicitar el grup Caliu per aquests 25 anys de bona feina, per molts anys i molts més que us veiem treballar i gaudir d'aquesta manera. Us felicitem, fills! Felicitats! Bravo! Felicitats! Bé, aquest és un missatge fraternal cap a tota la gent que treballa i col·labora al grup Caliu. 25 anys, moltíssimes felicitats. Vau néixer el mateix dia que jo, 25 anyets, amb la qual cosa us felicito i us cito d'aquí 25 anys més, quan feu els 50 i celebrem les noces d'or, d'acord? Per molts anys! Hola, bon vespre, bon profit a tothom també i des del programa Polònia i des de Minoria Absoluta és un plaer poder-vos saludar a tota la gent del grup Caliu, a famílies, a monitors, a tota la gent que ajuda el grup Caliu a fer la feina que fa durant aquests 25 anys. 25 anys és una xifra molt respectable. El volum de feina és gran, la dedicació també, i per tant només hi ha motius per brindar, que espero que és el que estigueu fent ara mateix, i per desitjar-vos els uns als altres molts més anys de bona feina en el grup Caliu. Des de Polònia, des de Cracòvia, moltes felicitats a tots, felicitats i gràcies també per la feina que feu. Fer 25 anys és una data que normalment es considera que és molt jove, però per una associació és molt de temps, i sobretot una associació com la vostra, l'associació Caliu, que està fent una tasca tan important. Fer 25 anys, per tant, no és una xifra menor, i us voldria felicitar de tot cor tant els pares, com a les mares, com els usuaris, com els monitors, perquè realment la tasca que esteu fent em sembla que paga molt la pena. 25 anys en una trajectòria poden semblar pocs, però són molts, si aquests 25 anys han estat intensos en la feina que el grup Caliu ha fet fins ara. Vull afegir-me a felicitar-vos i encoratjar-vos a continuar la feina que porteu fent des d'aquest temps, perquè en el futur continueu desenvolupant-la amb el mateix èxit. Grup Caliu, 25 anys de Caliu a tantes i tantes persones i famílies que vivim el que és conviure amb persones que tenen discapacitats diferents de les nostres. I sabeu què marca els 25 anys? Doncs que l'han de venir 25 més. I això vol dir molta feina, molts somriures, molta resistència i endavant. Que passeu un molt bon aniversari, que això us donarà força per seguir. Cantem rumbes al port, assegut a la plaça del sortidor.